40 anys fa de la celebració del Congrés de la Cultura Catalana que, després de la mort de Francisco Franco, va reivindicar la normalització de la llengua catalana i de la cultura del país a tota Catalunya. Ahir Tarragona va celebrar l'aniversari d'aquest congrés que va tenir lloc el 1977 amb una taula rodona de debat per fer memòria del que va suposar pel país i per Tarragona. De fet, aquí a Tarragona una de les reivindicacions principals va ser la de la realització dels oficis religiosos en llengua catalana. Per aquest motiu, el debat d'ahir al Seminari de Tarragona va ser de llengua i religió. Partim del pluralisme lingüístic que tenim avui dia al nostre país, però també de les possibilitats que ens ofereix tenir una llengua comuna com és el català, perquè hi hagi aquest diàleg interreligiós de què tant es parla,